bona vesprada a tots i a totes. Presentar avui així a Jaume Bru en una jornada sobre toponímia centrada en l'excursionisme i organitzada per l'ABL és per a mi motiu d'alegria i tot un honor. Amb Jaume vaig compartir aula quan estudiàvem Filologia Catalana. Aleshores no es deia així, la carrera s'anomenava Filologia Hispànica Modalitat Valenciana a la Universitat d'Alacant. Jaume havia fet un itinerari similar al meu. Després de fer magisteri va continuar amb Filologia Catalana. Jaume era un xic estudiós, intel·ligent, discret, serè, constant i molt, molt treballador. Així el percebia jo. Era d'Elx i per això vam connectar, perquè jo vivia a Elx. Coincidíem en algunes activitats. Ell fou professor durant uns anys dels cursos de formació lingüística de l'ICE. El 1989 començava a treballar com a dinamitzador lingüístic de la Generalitat Valenciana, adscrit a l'Ajuntament d'Elx. Una vegada aprovades les oposicions, com a professor de secundària, començà a treballar a l'IES Montserrat Roig d'Elx durant 27 anys, passant a l'EPA Mercè Rodoreda d'Elx el 2016 fins al 2021, any en què es jubila. He detallat el seu itinerari acadèmic per destacar la seva pertinença a Elx, on treballa són centres educatius amb molta implicació per la llengua i de reconegut trajecte i trajectòria pedagògica. Sempre viu a Elx, és fidel a la seva ciutat i a la partida rural on ha nascut i viu la seva família, la Baia. Passa molt de temps sense saber d'ell, fins que un dia el meu fill Jordi s'apunta a espeleologia i resulta que el cap de colla, per dir-ho d'alguna manera, és Jaume Bru i li diuen el pare. Sembla que li diuen així perquè va ser el primer del grup en ser pare, però aquesta paraula pot tindre molts significats. Suposa que també faria de pare més d'una vegada entre els joves que l'acompanyaven. A partir d'aquest moment sé que és un gran amant de la muntanya, de les coves i de la toponímia. Només arribar a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i assabentar-me dels fullets de toponímia que vos han presentat fa una estona dels pobles que es publicaven, pregunte per la possibilitat de publicar el llibret de la toponímia del terme municipal d'Elx. I m'assabente que precisament Jaume Bru ja va enviar fa més de 15 anys un estudi al respecte. Jaume és un gran esportista de la muntanya. Des de ben menut recorria les petites serres d'Elx amb la seva bicicleta. S'inicia en la pràctica del trial, esport que canviarà uns anys més tard per l'espeleologia, activitat a la que dedica tot el seu temps lliure des de fa molts anys. Membre del grup il·licità de muntanyisme des de l'any 1992, vocal del grup durant molts anys, gran dinamitzador de la pràctica de l'espeleologia que començà a combinar uns anys més tard amb la pràctica del barranquisme. Cofundador del grup Canyoning Team, jo no sé com es diu això en anglès, és que soc un poc, al si del professorat de l'Institut Montserrat Roig, on va transmetre a més de 30 membres del claustre l'entusiasme per aquest esport. Coneixedor en profunditat de la toponímia del terme municipal d'Elx, un dels més extensos del País Valencià, li demani des d'ací que agafi el repte de continuar, revisar i fer possible la publicació del fullet de toponímia d'Elx, perquè pugui ser usat als instituts, als centres educatius de tota mena i especialment al Centre Excursionista d'Elx, un centre que també té una llarga trajectòria com el Centre Excursionista d'Alcoi, amb tanta tradició i treball en totes les nostres terres del sud. Moltes gràcies, Jaume, i tens la paraula. Gràcies. Bé, bona esperada. Estic molt nerviós. Abans de començar, el que volia comentar-vos és que quan parlo del gim, no és del gimnàs, sinó del grup Licitat de Muntanyisme, que és el grup al qual ella pertany i on va començar també a fer espeleologia el seu fill Jordi. No se sent? Ara? Sí. Ara sí. La ponència que faré jo així, que no sé si l'ompliré tota en el temps o si sobrarà temps,
Perquè és molt llarga, però hi ha unes llistes molt llargues de noms que no aniré detallant, sinó que en diré uns quants com a mostra. Aleshores és possible que acabi més prompte. Jo el que no faré serà llegir el que hi ha ací, sinó comentar algunes coses per fer-ho més didàctic, més amè, i veure unes quantes imatges de cavitats, perquè a mi m'han dit que parla de cavitats i de toponímia. Aleshores això és el que faré. Jo recordo que fa més de 20 anys vaig fer un curs de doctorat en Josep Martínez i Maria Antònia Cano, i era sobre la lingüística cognitiva, i estaven aplicant allà la toponímia. La toponímia de l'espeleologia és una toponímia que en alguns casos és molt, molt antiga, perquè hi ha cavitats que són conegudes des de sempre, però després és una toponímia que va així nova també. Aleshores, jo el que he fet ha sigut bàsicament mirant el que diu la lingüística cognitiva, com, des d'aquesta perspectiva, com s'han creat els topònims. Aleshores, la lingüística cognitiva parla de la metàfora i la metonímia com a base del canvi lingüístic. És a dir, que si tenim un objecte nou que no sabem com es diu, perquè és nou per a nosaltres, sempre li posarem algun nom que ja coneixem i que se li sembla per alguna cosa. Aleshores, així és on entra la metàfora i la metonímia. Després també parlen del que són el categoritzador, no me'n recordo el nom concret, per no llegir això, que és els prototipos. Aleshores, hi ha, com es diu, si parlem, per exemple, de fruita, ara després ho veurem, si parlem de fruita, la qüestió és que no estic... La ponència que faré avui està basada en un curset doctoral que vaig presentar, el curs aquell que us estava comentant. La mateixa va estar penjada durant molts anys en la pàgina del GIM, del grup il·licitat de muntanyisme. El que passa és que ara fa un any o així van llevar la pàgina. Se veu que, com feia molts anys que no es revisava, la van eliminar, però va estar publicada, no sé si es tornarà a publicar. Perdoneu que vaig saltant així un poc d'això, perquè com no llig de seguida, fa poc vaig estar veient que, això ho sabem, que hi ha molts tipus de topònims, i s'ha proposat últimament el espeleonònim, i també el topònim referit a una cavitat càrstica, que són tant cavitats naturals com artificials, com pous, com mines, qualsevol orifici que hi hagi en la superfície. Això són la bibliografia bàsica de les primeres grans obres que parlen de la lingüística cognitiva, i això és el que seria el prototipus. Si, per exemple, parlem dels pardals, dels ocells, n'hi ha un que seria el pit roig, que seria aquell que, quan pensem en un pardal, el primer que ens ve al cap. Està el pit roig, està el teuladí, però després n'hi ha d'altres que ja no són tan pardals i van com difuminant-se. Aleshores, la lingüística cognitiva el que diu és que arribem a un límit que té uns límits que són difusos. Els que estan en els extrems ja pareix que siguen d'una altra classe, d'una altra categoria. Aleshores, les interseccions entre les categories són les que produeixen el canvi lingüístic, és el que diu. Basant-me en tot això, he intentat veure d'on provenen, com se li han posat nom a les coves, perquè les coves, també he de dir, després veurem, que estan eixint-ne a cada dia. No són les que hi ha ara. Hi ha coves que han desaparegut,
perquè han fet una urbanització i ha desaparegut, però hi ha coves que estan apareixent, no? Aleshores, és veure el mecanisme de com es posen les paraules. Per veure com canvien els noms, he utilitzat el que és la informàtica per veure com noms que tenen un significat concret en la llengua quotidiana, aplicats a la informàtica en tenen un altre, i tots en som conscients, però mai no pensem que això són metàfores, no? Aleshores, per exemple, el Windows són finestres, però mai pensem que estem fent una metàfora, eh? El Messenger és un missatger, però no hi ha un home o una dona que vagi allà a portar missatges, és un programa. L'adreça no és l'adreça clàssica que hi ha de que tu envies físicament una carta. Allí no està l'adreça física, però t'arriben les coses. El pirata, no és, els pirates que hi ha ara no són d'estos que hi havia abans, d'espases que anaven en una embarcació, però existeixen, i són, jo crec, més perillosos. La carpeta, si heu obert un ordinador per dintre no hi ha carpetes, però nosaltres parlem de carpetes. La paperera no cap ni de bon tros dins d'un ordinador, però tenim paperera i llancem tot el que ens sobra. Les icones, la xarxa, navegar, navegar. No tenim ni una embarcació ni la mar, però naveguem per internet, són metàfores. El ratolí, es basa en la forma. Els virus. Els virus també sabem què són, però no ens afecten a nosaltres, afecten els ordinadors. Així, curiosament, el que diu és que l'antídot del virus no es diu es diu antivirus i no vaccí o vacuna. S'hauria d'haver dit l'altre, però li han posat antivirus. No hi ha hagut una metàfora d'això. El llapis, que també se li diu també la memòria, però la memòria també és una altra metàfora. Un disc, i després un altre aspecte del vocabulari que podríem dir de la toponímia de l'espeleologia és no la toponímia externa de com es diuen les cavitats, sinó la toponímia que els espeleòlegs es posen a les cavitats dintre. Hi ha unes formes especials que requereixen noms. I quins noms es posen? Metàfores, altra volta. Tenim un balcó, però els balcons que hi ha en les coves no tenen barana, són més perillosos, però és un balcó. Tenim banderes, però no són de tela. Tenim la boca, però la boca... Això és perquè... quan parlem de l'inici d'una cosa diem la boca, i quan parlem del final parlem del cul, però no són metàfores. Parlem d'un campament, però quan nosaltres pensem en un campament pensem en una pinada, les tendes de campanya, però no te penses que a 300 700 metres de profunditat hi ha tendes de campanya allí. Parlem d'una capçalera, que pot ser del llit o pot ser d'una pàgina, la part superior, però la capçalera també pot ser d'un pou, que és on comença a baixar la corda. Parlem d'una cascada, però quan pensem en una cascada pensem en l'exterior, no pensem en l'interior. Dins, suposo que heu sentit això, que hi ha rius subterranis, i és veritat, hi ha també cascades. El de la foto està exagerant, no estava patint. Hi ha columnes, però hi ha columnes, quan pensem en columnes, són artificials, però hi ha columnes que són naturals. Podrien haver-los posat un altre nom, però se li diu columnes. Hi ha gatoneres o gateres, això, que són passos estrets, costa de passar. Hi ha llacs, que també això després veurem, no saben si són llacs o rius, perquè ara després ho veurem, diem ara ja això,
hi ha llacs que s'ha demostrat que l'aigua circula. El que passa és que circula molt lentament. En algunes coves circula uns quants centímetres a l'any. Va molt lent. Això no ho aprecia l'ull humà. Aleshores, llacs, però també no hi ha això. Tenim el que és un orgue. Però què és un orgue? És el que hi ha a l'església, però quan la gent entra allà i veu una cosa que se sembla, però això és un orgue. Un orgue. Hi ha un passamans, però si en l'escala és per agafar-te i no caure, però en l'altre també és agafar-te i no caure un lloc més fondo. Hi ha un pont, però el pont per a nosaltres és qualsevol orifici que permeta nugar la corda. Hi ha un pou, un pou, però són pous que són... Bé, hi ha pous que són naturals, hi ha pous que són artificials, però en espeleologia estem parlant d'això. Moltes voltes són molt més profuns que el que tenim així, la Vall d'Ebo, 120 metres de caiguda. Ara després parlarem també d'això de pou i avenc o cima, que no... Això. Hi ha rius, estàvem dient abans, este sí que circula l'aigua, i allà al final es diu la Claroreta, això és el riu Mundo. Quan arriba allà la Claroreta és el riu Mundo, però dins no té nom, és un riu. Hi ha sales, hi ha sifons, que s'ha de passar per això d'això. Així és possible que entri un poquet en discussió en Jordi Colomino. Perquè això del desgavell ortogràfic és per... ortogràfic, sintàctic, semàntic, això, moltes vegades. Jo és que li dono molta importància a la toponímia. No sóc un toponimista, que podríem dir, però m'ha agradat de sempre. El que passa és que, com estàvem comentant abans, és una matèria que és molt difícil. Si no tenim totes les fonts antigues, com tenia el Jordi Colomina, no podem arribar a saber això. I moltes voltes els noms de les coves les rebem d'una revista espeleològica, d'un no sé què, i tenim una forma, però no tenim les formes antigues. Però sí que hi ha, per exemple, això, però tots ho deu saber, a Petrer està el que diuen la Loma Badà, i que hi ha molta gent que no sap què era això, la Loma Badà, però simplement la forma correcta seria la Loma Badada, perquè té un tall i la serra està partida en dos, té un tall per enmig, que de fet s'utilitza per a practicar espeleologia. La gent que vol aprendre va allí a practicar, perquè està a prop del camí, prop d'això, i està bé, té claror, veus tot, no fa falta llum artificial. I el problema és que quan veus això, els noms se van escampant i són noms que són incorrectes, i a mi això és el que, m'enteneu, fa rabiar, que hauríem de tenir més respecte pels noms, sobretot quan són noms d'entitats que són oficials. És a dir, que això, jo no sé, per sort estic ja jubilat i ja no sé, però que a mi això és del catàleg de capitals de la província d'Alacant, que el fa una persona aquí d'Alcoi, Rafael Pla. També hi ha posat Loma, però Badà. Suposo que sabeu què és Badar, això és. Ho dic perquè a ells la paraula està quasi perduda, no s'utilitza, perquè com perdem les des intervocàliques, allà dirien un ball i ballar. Però sí que mon pare deia, deixa un ballet en la porta, un badallet, que queda. Així està la Loma Badada i es veu les fractures que té, que la parteixen en dos. Es pot entrar dins. He posat algunes fotos, perquè així és com si fes un recorregut d'això. No he posat fotos de dins de l'escola, sinó de el que són els orificis de dalt i el que veus des de baix a dalt. Allò que quan passes per un forat dius, què es veurà des d'allí? Veure cap a dalt. Això és la Loma Badada. I si anem al gegant de les comunicacions modernes per internet del Google, el Google, encara que busques Loma Badà,
se reenvia a Yoma Badada. Els americans saben més que... La ratolí funciona? Sí. La Yoma Badada és esta que està així. I és el que li dona nom també a la urbanització. I si aproximem la imatge, es veu clarament la fractura que té la muntanya. Que és la fractura gran, la major, però n'hi ha d'altres que són paral·leles que també estan. Està la gran i un pots caure i pots fer-te mal o matar-te, perquè té 30-35 metres de baixada, les altres són molt estretes i quasi no caps. La cova Juliana, que per a mi és... Jo no sabia això de la Juliana, de la Juliana, jo conec això de Juliana, però que per a mi això de... Jo no sé si Jordi pensa el mateix, però a mi és una barbaritat això de Juliana. Perquè hauria de ser Julià, Juliana, que pareix que és una dissimulació del grau d'obertura vocàlica, és quan hi ha una U, dos, una d'elles, per això diuen Juliol, però que això... Aleshores, a mi em fa rabiar això que la Generalitat Valenciana posa a la boca de la cova aquest nom perquè després aquests noms que no són correctes van transmetent, van apareixent i al final es donen com a correctes. És a dir, al final tenim com si fos una base legal per a dir no és que el nom és aquell. Sobretot quan després no saben ni escriure, perquè de l'1 de març a l'1 d'octubre el número 1 s'apostrofa i els mesos mentre no canvien les coses són en minúscula. Però en fi, en la pàgina de la Federació Valenciana d'Espeleologia també posa això de la cova Juliana. Clar, si ho posen la boca de la cova, però també estos també diuen això de, com se diu, la cima de l'Aguila, no poden això, Ferràs té l'accent al revés, Benimaquia, no sé per què li han posat un accent que no és, i a més, és a dir, que tampoc, és la falta de respecte que tenen pel bonus de la llengua. I després passa el que passa, que després es presenten comunicacions i estudio los valores naturales del lugar d'interès comunitari de Cova Juliana. En fi, això. I estudio les poblacions de Ratpenada a la Cova Juliana. Jo no sé si Jordi... Però en fi, que jo soc partidari, si és Juliana, Juliana. Després estava la qüestió dels apel·latius. Els apel·latius, tenia per aquí apuntat que els apel·latius bàsics, les formes d'anomenar les cavitats és avenc i cova. El que passa és que n'hi ha més. I avenc, al País Valencià està també cima, que diu Joan Coromines que no és un castellanisme, és un mossarabisme. I... A veure, em prego un tinc per així. Espereu un momentet. Bé, no ho trobo, diré de memòria. La qüestió és que si mirem allò de la teoria del prototipus de la lingüística cognitiva, un avenc és una cavitat vertical, és a dir, té una boca, una entrada i la caiguda és vertical, i una cova és, això el prototipus, l'entrada és horitzontal. El que passa és que és molt difícil trobar una cavitat que sigui horitzontal l'entrada i una altra que sigui vertical. Aleshores, podem trobar cavitats que tinguin 80 graus, 75, coves que tinguin 15 graus, 25 graus, però quan s'aproxima a 45, què fem? Estem en allò que havíem dit dels termes difusos, el límit difús. Aleshores, hi ha cavitats que tenen una inclinació mitjana i aleshores uns es diuen cova i altres es diuen avenc. Cova o no, avenc o cima. Després també cova és el que estava buscant, que té un cabàs de variants, de coveta, a veure, però vols si... Bé, no ho trobo, això de covarxa, covatella, hi ha moltes varietats de cova, de nom. El que passa és que la bàsica és cova i després està d'avenc, està avenquet i avencó.
que és un diminutiu. En el Principat de Catalunya hi ha alguns això que són l'Avencó, que és el barranc de l'Avencó, que és, això, són antics genitius del llatí, però així, quan vingui la gent a repoblar, no estava allà per a declinar les paraules, això són diminutius. Així tenim, per exemple, que són un avenc, són entrades verticals, són entrades absolutament verticals. Un altre vent, són de caigudes verticals. Este, per exemple, ja és una cova, encara que després la cova té pous, l'entrada és horitzontal, o quasi horitzontal, la cova del cavall o el cau. I així el que volia comentar també és que abans ho estava més relacionant d'allò de pou, que estava dient pou, una cosa és un pou, que és un tram vertical de la cavitat, i una altra cosa és l'avenc, que és la boca. Si és la boca, se diu avenc, però una volta estàs dins ja és el pou. Això ho dic perquè hi ha moltes voltes que quan arriba la gent, entra, per exemple, a una cova com esta, quan arriba a la part vertical diu, així tenim una cima. No, la cima és la boca, la boca de la cavitat. Allò és un pou, és la metàfora per una part vertical. Si això fos un avenc, quan tornem a arribar a una galeria horitzontal, no seria una galeria, seria una cova. Enteneu? Per això, i això el que passa és que moltes vegades trobem topografies, mapes de coves, que posa cima, no sé què, cima, no sé què, cima, són pous. Però, en fi, és qüestió de lluitar. Això és l'avencó, un diminutiu, és un forat xicotet. La veritat és que té tres boques, la cova, però s'entra pel xicotet, i les altres tampoc és que siguin molt més grans. Com diu això, de cima cimarro, que el tenim així al costat, entre el coll ibi i entre el medibi, que té tres boques, dos molt juntes i una altra separada, i que també en Rafael Pla diu la cimarro o el cimarró. Hi ha una altra cova també per València que és el cimarró. Jo això no ho havia sentit mai, però sembla que es diu també el cimarró. I ara, sí, això que estàvem dient, la toponímia, tenim toponímia antiga, toponímia que va apareixent. Pobles són els que hi ha, pocs pobles nous se'n creen, però sí que apareixen urbanitzacions noves, carrers nous, perquè s'amplia un poble i se li han de posar noms, no? Aleshores, igual que se li posen noms a les urbanitzacions noves, als carrers nous, tot allò nou que va apareixent, també se li imposa a les coves. I és que coves van apareixent a poc a poc. Així tenim, per exemple, una que ens ho van dir, que els espanyols tenien fama d'estar mig bojos i són molt criticats perquè a vegades obrim forats on... És un forader, però ho volem passar i s'obri, l'obrim. I aleshores, això és una nova cavitat que van visitar aquest dia i després ja no han tornat. Aquesta no té ni nom, no li van posar nom, Agres. I si voleu, a veure, això és com si fos una primícia, el primer que baixa allà. Baixa... Quina hora és? Bé, passarem si això perquè si no això va baixant i va dient el que hi ha, després ja van baixar tots, això no tenia molt, baixava uns 20 metres i ja està. Així tenim un altre forat també a Salines que el van observar perquè tirava aire, molt aire, i això és interessant. El que passa és que es va quedar allí una volta després de desobstruir molt i de posar uns microexplosius que són legals, que es venen d'això, són xicotets, i trencar algunes pedres, van poder passar, però hi havia molta feina i es va quedar. Això és l'avenc de la figa, Argelita, que es va eixamplant un camí, va eixir, i baixa 190 i tants metres, és que no és xicoteta. Antigament era més... Mira això perquè es nogava directament del cotxe i entraves. Eixe és un altre que hi ha tous,
que ara li han fet això, l'obra aquesta, abans era un orifici de, també de l'explanació per a un aparcament d'un bar, aparegué. I són 40 metres de caiguda que qualsevol persona que passava per allà caminant podia caure. Li han fet això. De fet, una de les voltes que ja van baixar allí no es podia respirar perquè havia caigut un gos. I és això, és la caiguda que això. I així està, per així tinc apuntat, no me'n recordo quan, en l'estiu del 82, a Pedreguer una nit es va sentir un soroll molt gran, crec que era de nit, i no sabien què havia passat. I després, enmig d'un bancal, no sé si era de llimones o de tarongers, el propietari de l'Esterre va veure que s'havia obert un forat, 73 metres de caiguda. Si el dia anterior estava passant per allí i això, sort, m'enteneu que per allí passes, perquè un forat d'estos es pot obrir en qualsevol dia. Sobretot ara que estan extraient molta aigua i clar, si queden espais, la terra tendeix a això. Jo per a fer l'estudi m'he basat en les comarques meridionals que parlen català. Seria la zona en verd. I primer, la metàfora. Metàfores n'he trobat unes quantes. Tenia per ací, ja veurem. Sí. Alguna és això, la vent de la campana, perquè quan entres allí té forma de campana. La vent de les nou boques, a Beneixama, la vent del morter, al coll, la cova de l'arc, a Bèrnia, la cova de l'orella, que és esta. No fa falta que diga per què li diuen la cova de l'orella. La cova de la balena, perquè sembla la boca d'una balena, a Altea. La cova de la paella, que està a Monòver, que té un buit redó dalt i baix com una fractura i pareix una paella. La cova de les mamelles, que han parlat abans així, d'això, de mamelles, d'això. La cova de mil homes a la Vila Joiosa, perquè diuen que cava allí. Jo no he estat mai, però diuen que és molt gran. La cova del Canelobre, que a Busot, però també està a Altea, a Busot, l'Alzúbia, Orba i Xixona, perquè n'hi ha molts. Si hi ha formacions d'Esterrare, allò és un Canelobre. També hem de pensar que alguns noms fan referència a l'exterior i altres a l'interior. Si fan referència a l'interior és perquè són cavitats i el nom és antic perquè són de fàcil accés, si no, no haguem tingut aquest nom. I així més, la cova dels pericos a Confrides, estic saltant alguns, perquè la gent del poble coneixia la primera part, que era una part curta, i hi havia unes formacions que pareixien pericos, pardalets, això hi ha la cova dels pericos. Després es van explorar per la gent del Coll, i ara és una cavitat que té més d'un quilòmetre i té moltes formacions, moltes coses que el podien haver donat nom, però s'ha quedat en la cova dels pericos. I etcètera, més això. En total, no me'n recordo si són 28 o 29 topònims que fan referència a la metàfora. La metonímia sí que és molt més abundant. Les xifres apareixen al final i jo no soc com Jordi, jo soc de lletres, no vaig fer ciències. Els números... Els meus amics que estan per allà darrere saben que tinc dificultats en els numerals, però en fi, això. Després veurem això. En la onomàstica, com es diu, en la qüestió de la metonímia, hi ha molts topònims que tenen relació amb el nom d'alguna persona. I la persona pot ser, a voltes, el descobridor, que no seria molt interessant perquè normalment jo no veig bé que qui descobrisca una cova li posi el nom, perquè hi ha altres motius principals per posar-li el nom a la cova, és a dir, el nom de la partida, el nom de la casa més pròxima, el nom del pic, però no el nom del descobridor. I aleshores també, és a dir, pot ser el propietari, pot ser qualsevol, tenim molts noms. Jo en tinc així, per exemple, Abric del Pastor, al Coll,
havent d'Àlvar Lucas, havent d'Àngel Senet, havent d'en Borja, havent de Bailet, havent de Barrachina, Xixona, havent de Castelló, havent de Xama, però en fi, no és llistós perquè són 100, no són 170 i tants. Hi ha una llarga llista que és Cova de la Pastora, Cova de la Senyora, Cova de les Dones, Cova de les Monges, moltes coves. Així en tenim algunes, la vent de Baldó a Beneixama, que és forat pareix una tassa de vàter, però després cau 40 i tants metres, i té forma de botella dins. La vent del Soldat, que no sé per què li diuen del Soldat a Monover, que deu tenir alguna llegenda, alguna història d'algú que s'amaga, encara que és bastant profunda, perquè baixa 80 tants metres, ara baixa més perquè han descobert unes altres això. Quan jo la vaig conèixer, excepte 5 metres, es podia baixar tota a peu. Perquè en la boca, que ara necessita corda, hi ha un tronc, t'agarraves al tronc i baixaves. Sols hi havia un trosset que era el trosset este que necessitava corda. I això, portant una escala d'això, la gent podia baixar. És a dir, que és possible que ell s'hagi baixat des d'antic, però ja no ho sé. Després també hi ha molts noms que són cavitat més el topònim, que també inicien 170, 180, això, que seria, són aquelles que estan situades en tal lloc i reben el nom d'allà. Està Abric del Salt, així al Coll, també a Penàguila, havent de Barbarroja, al Fondó de les Neus, havent de Beniaia, a Beniaia, això que està així, Benimaquia, de Famorca, havent de l'Alberri, a Cosentaina, que havia comentat això de l'Alberri, havent de l'Algepsar, i així, això, molts, havent de la Safor, havent de la Vella, a Pic de la Vella a Crevillent, molts, alguns són caus, no havia dit abans, ja m'ho havia saltat això abans, està allò de la cova i la venc, però hi ha molts altres noms, està el cau, està el forat, està el pou a voltes, i si eixim d'ací, per exemple, al Principat tenen allò de la grallera, perquè viuen les gralles allà. Hi ha una xicoteta part del Pirineu que a la gralla se li diu cigala, i aleshores els avencs allà es diuen cigalera, la cigalera de l'Obaga de Valeran, que és una cavitat molt gran. És a dir, que això, bufador, quan són forats que són molt xicotets, que no pots passar, però bufen aire, ho diuen bufadors també. Que això és possible que el dia de demà s'obriguen. Són processos molt lents, és possible que nosaltres no ho vegem, però d'ací 1.000, 2.000, 5.000 a la llarga poden obrir-se. Així en tenim alguns, per exemple, este és la vent del Corral d'Almèdia, que està a Polot de la Marina, sí, que si mirem, està el corral i al costat està la vent, li han posat un nom, això. Així segurament no és un nom tradicional, però clar, està al corral i li posen el nom del costat. Una cosa que estàvem comentant, que no havia comentat abans també, és que hi ha serres que tenen moltíssims avencs. Aleshores, després ho veurem, s'està tendint ara a fer com els carrers. Els carrers, carrer tal, número 3, número 4, número 5. Doncs es fa avenc número 4, avenc número 10, se li posen numerals. I hi ha també moltes sigles. Ara després veurem sigles. Així, este és el número 1 de l'això, però està el número 2. I n'hi ha més. N'hi ha un cabasset. Hi ha serres que tenen més de 100 forats. I clar, busca nom per a tots. Al final la gent li posa... Hem de pensar també que els espeleòlegs no es cal fer molt el cap en això. No tota la gent té la mateixa estima per la toponímia. Aquest és la vent del Despenyador 1, està el número 2 també, que és a Castalla,
I que és curiós perquè està enmig de la terra, no és roca, és terra, però s'ha enfonsat i ja uns metres més avall ja agarra roca. Però és curiós per això. La vent de Famorca, està a Famorca, allà dalt, a una hora de pujar caminant, que en la foto esta es veu, abans no hi havia el GPS, que ara vas en el GPS i si te descuides caus dintre. No? Això és de Rafael Pla, diu, si mires esta ranura, la vent que està allà. Mires per la fractureta que té la roca i aleshores el que han de fer és un es queda allí i va dirigint l'altre i l'altre troba el forat. Està la vent del Montgó, que és una vent molt profund, té un pou de 80 metres de caiguda, i està en la part inferior del Montgó, però el Montgó té moltes altres cavitats. Està la vent del Oltà o del Pinet, que diuen Oltà perquè està en la serra d'Oltà, entre Calp i Altea. I és també hi ha gent que les ha numerades i diu la número 1, per la més gran, la més fonda. Diuen del Pinet també perquè al costat hi ha un pic que és molt característic, allà en la foto aquella. I com està al costat, tu puja allà, és tot, no hi ha arbres, la que està al costat és la del Pinet. Està la vent de la penya Medoc número 4. Esta penya té moltes formes de numerar els forats. Té més de 34 cavitats, crec que són, i Rafael Pla les numera de l'1 al 34. Però antigament, altres campanyes de gent que havia explorat allà en trobaren 15. Clar, no sempre les trobes totes. I està la número 4, que és una de les més famoses perquè és de les que més importants. Aquí també, per exemple, hi ha una cova que la gent no troba. Jo l'he buscada i no l'he trobat. La van trobar els d'Elx i li van posar com a nom l'avenc Ilice, d'Elx. I baixava més de 100 metres i està a proper d'esta i ara no la troba ningú. No sé què passa. Està la número 1, està la número 2, la 3, la 4, però aquella no està. I les altres són més xicotetes, però són 20 o 30 metres. No, això. Aquí, si mirem la toponímia, era això que estava dient abans, que la boca és l'avenc, però dins... és a dir, això és un pou, no és una cima, però hi ha moltes topografies que després quan parlen dels pous de dins parlen de cimes, o sigui, és com si fos una altra boca, no? És a dir, en teoria la boca és l'avenc, el pou és la part de dins, això és la boca i el que es veuria des de baix, quan mires cap a dalt la claror. Això és l'avenc del rebalso, del rebassador o del fondó de les basses, que ja han arribat les sigles també, és la HN2, que després comentaré que arriba la castellanització també ja a les sigles. H de Font de Hondón de las Nieves, hauria de ser FN2, però HN2. Això és una cavitat que s'utilitza molt per a practicar i la gent d'Elx va molt perquè queda relativament pròxima. Això és l'ombria dels avencs on estava de Morabans, que n'hi ha tants, n'hi ha 40 i tants, i això és una cosa que està tota partida. I penso que, per exemple, hi ha un avenc que té 8 boques, és a dir, que n'hi ha alguns que en tenen més d'una boca, és a dir, que si pensem 30, 34 i multipliquem això, és possible que trobem 70 forats allí. I molta vegetació és una zona perillosa de caminar, perquè pots això. Fitotopònims relatius a la vegetació, n'hi ha molts, l'avenc del pi, de Monòver, però n'hi ha molts, de la falguera, de l'arbocer, de l'arbre, de l'eucaliptus, Santa Pola, de la carrasca, de la figuera, de les palmeteres, del coscoller, del garrofer, del ginebre, del llentisc, n'hi ha molts. No tants com els altres, crec que són 30 i alguna. Però això. Després hi ha el que són d'animals, relacionats amb animals. Així està la vent del cavall, que és la cavitat més profunda d'Alacant, que té 153 metres de profunditat.
Esta, li diuen el cavall, possiblement perquè van trobar allò en una de les parts més profundes de la cavitat i sembla que siga d'un cavall, però jo vaig estar parlant allí en un home que era, tenia la caseta més avall, i el seu fill em va dir que son pare, el que vaig estar parlant amb ell també, tenia un burro i el burro es va tornar boig i va caure, no? en la vent. Jo crec que el burro es va posar malalt i algú el va deixar caure, m'enteneu? Però no sap, perquè allà dalt no pugen, no sé, ho veig un poc estrany. La qüestió és que allà està la sa, és que possiblement fora la vent del burro, però diuen la vent del cavall. I després la cova dels coloms que està al Tea, que és en un precipici que cau al mar, allà està, que ara van en caiacs a entrar allí. Els colors bàsicament són molt poquets, perquè penseu que les roques, si les mirem, no tenen moltes tonalitats. No ho tinc jo a la pera, sí, però no me'n recordo com ho tinc, però bàsicament és el blanc, el negre i el roig. La cova blanca, perquè la roca és clara. Cova roja, perquè té tonalitats roges. I la cova negra, que pot ser perquè és fonda i és fosca, o bé perquè han fet foc i té sutge, no? Aleshores, això. I després també, relacionat amb el color, estaria la cova fosca, perquè té foscor, i la cova, com es diu, i del fum. Hi ha coves que es diuen del fum. No és el color, però sí la tonalitat que ella dona després. Està, per exemple, la cova fosca del Verger. I després està també materials que es troben dins de la cova. Està, per exemple, la vent de l'aire per expulsar aire. La vent, aquest és curiós, del CO2, perquè els primers que entraven allà es van marejar i van observar que faltava aire, que possiblement tinguera, van pensar que possiblement tinguera CO2, i després baixaren en botelles d'estes de bussejar per poder això, però ja no n'hi havia, però es va quedar en la vent del CO2, està a Sant Vicent del Raspeig. La vent de l'aigua, perquè molts tenen aigua, de l'arena, de la gota, relacionat amb l'aigua, de la moneda, de les calaveres, aquella famosa, aquella Benidoleig, de les lletres, perquè tenen inscripcions d'aquelles pintures d'això, i més del sabó, dels ossos, dels ciris, del soroll, soroll perquè és un bufador, tira això. Després també, així per exemple, bé, així és on això, relacionat amb això de l'aigua, aquesta és la cova aquesta que ho estava dient jo, que es va mesurar la velocitat de l'aigua, són uns quants centímetres a l'any. És un llac, però es mou. Aleshores, que és un llac o és un riu? Però en fi, és això. Tenim noms també de sants. Bé, en tinc d'activitats que per que d'això no tinc diapositives, per exemple, a Benidorm la cova de Boli Bolich, que pescaven allà, la cova del contraband, no sé què devien fer, la cova de l'arsenal, no sé si és perquè sabeu que moltes voltes en moltes cavitats han tirat armes de la guerra, la cova tallada, perquè tallaven la roca per a fer l'església de Xàbia, la cova de la cendra o de les cendres, perquè fan fer foc, la cova de les cassoletes, la cova de l'or, que això són moltes llegendes que hi ha, de si hi havia or o no, la cova dels ossos, la cova del sabó, no sé jo què li diuen sabó, però això, però allí es queda. I després n'hi ha també de noms de sant, este és el pou de Sant Antoni, i n'hi ha més, això de Sant Blai, Sant Gaietà, Sant Josep de Biscoi, Sant Jordi, així al Coi, Sant Vicent, n'hi ha això. Després, així hi ha tres topònims que estan interrelacionats, que podien haver inclòs en altres això, però són tres forats molt grans, pròxims, i un es diu l'Ample, perquè té més de 20 metres d'amplària, i després està el Mig i l'Estret, perquè l'estret és més estret, l'altre és mig i l'altre és això. El que passa és que entre l'estret i el mig, el diàmetre
tenen uns 10 metres de diàmetre, tampoc és que sigui estret. I l'altre, el mig, més o menys és igual, però té una forma d'embut, fa una dolina al principi, i li dona com més amplària. Aleshores, han quedat això els tres. I són totalment verticals. Este és l'estret, són 120 metres de caiguda, el poc que havia aixit abans. El mig, que és un pou d'uns 80 metres, 75 li dona alguns, 80 uns altres, però també totalment vertical. I després està l'ample que havíem dit, que això és una caiguda més xicoteta, són 50 metres. Després està el que s'està tenint ara, que són les sigles. Sigles n'hi ha a cabassos. Això que ara van i, pum, i posen sigles. Així està el Rafael Pla i el seu grup en la Xortà posaren el nom de A més un numeral. I no se'n trobaren uns 30 o així. Nosaltres vam anar i sabien que allí hi havia algú perquè tenien pintades en la boca algun, en les lletres, i deien algú ha entrat abans. I nosaltres posàvem OCU, d'OCUPA, eren els OCUPES. Però després resulta que els altres ja se n'havien anat. De totes formes, això d'OCU no ho posa enlloc. Ho tenim nosaltres, però no això. Són els avents de la Xortà, que n'hi ha també un cabasset. Així està l'avent del Pla d'Alcalà, que té el seu nom, però allí apareix la sigla PC7. PC no ho sé, perquè A era de Xortà, Xortà o Xortà, que diuen alguns també. I altres, per exemple, la CU, C2, C50 i tants de Crevillent. Hi ha moltes sigles, com es diu? Per exemple, a veure, les d'Oltà són Oltà de l'1 al 15, és a dir, que tenen alguna relació en el topònim, en el lloc. Però esta no sé, PC, perquè hauria de ser en tot cas PA, Pla d'Alcalà, però PC és, no sé per què. Les estadístiques, i així ja acabem això, capità més topònim són 203, sigles 201 i en augment, creixent. No n'he posat algunes perquè hi ha una lloma per allà per Beniardà que en té un cabàs i Rafael Pla les dona unes d'un nom, és a dir, boca no sé què i uns numerals, a veure no sé què, això, però no estan totes seguides, cada una té una això. I així estan fins als tres topònims interrelacionats que podien haver enclavats en les altres, i si mirem el gran desajust que hi ha entre la metàfora i la metonímia, metàfores són 29, metonímies 787. Això són les que jo he trobat, i en tinc moltes més per classificar, però perquè tinc més de 1000 noms, això, però els altres no sé ni per on ficar-los mà. Una cosa que seria interessant és si mirar en la toponímia que hi ha dins de les coves, sí que el percentatge de metàfores sí que augmentaria. Així estan les estadístiques i no sé si les conclusions... Sí, això de les metàfores internes, per exemple, així està l'entrada de la cova Julián, que té un cap i li diuen el bou. Només entra li diuen el caragol, perquè té una galeria que té forma de caragol. A Guadalest també hi ha una cova, allà a la part del castell, la part inferior, que li diuen el caragol, perquè puja en forma de caragol. Això també seria interessant, l'avent del Somo, que hi ha l'arpó, perquè té forma d'arpó. Si mireu, té una grapa, i és perquè es va trencar i va estar uns anys sense això. No sabia qui ho tenia. I després va aparèixer, segur que qui ho tenia ho va posar, però va estar uns anys sense allà. I així no sé si veia un exemple de com ho fan en altres llocs. Una cavitat que m'agrada molt, que vam visitar enguany, és al País Baix, és perquè veieu com funciona també la toponímia a fora. O Xavier de Pagosabal, Ganeco, Espea. Si mirem això, significa, i és literal, la cova de dalt del faig, un arbre, el faig, ample del camí estret. Que el camí estret, com estàvem dient abans, és la senda. I si mirem, es va per una senda, el camí estret, hi ha un faig damunt, està la cova, i és per això la cova de dalt del faig ample, perquè és ample i està dalt en la part superior. I gràcies. He acabat el temps. Sí, ara tenim un petit sobre la llengua.
Moltes gràcies, Jaume. De res. Molt, molt explicatiu i molt gràfic. Algú vol fer-li alguna pregunta? Que siga fàcil, per favor. Pues jo sí que m'havia posat una pregunta. Perquè, per exemple, claro, qui posa els noms? Tu has estat explicant és el que passa que arriba, però com després sabeu que ixe que ha posat el nom ha posat ixe nom? Això passa el que passa. Hi ha noms que són tradicionals, són antics, que és el que està venint, i hi ha altres noms que són nous. Quan ha dit això de la noms de planta i nom d'animals, com és anar ràpid, m'he saltat un que és que el van descobrir nosaltres, era un foradet xicotet allà a Monover i tirava aire i el van picar i van entrar, que a mi em van, per veterania em van dir que entrava primer, vaig entrar el primer, sóc el primer que va entrar allà, i com aquell dia hi havia una granota, li van dir la venda de la granota, però ara és de Monover, que l'han trobat i l'han explorat i l'han topografiat d'això, li diuen la venda del llentiscle, perquè clar, nosaltres no figuràvem en cap lloc que nosaltres li diguem de la granota. Aleshores, on figura perquè pugueu tindre i tu pugues fer esta ressenya? Perquè clar, jo, si tu això li poses la granota, l'altre el llentiscle i l'altre el del núvol. Així també el que no he comentat perquè anava així de pressa això, és que hi ha algunes capitals que tenen dos o tres o quatre noms, i en un lloc figura d'un lloc, això, a voltes també te diuen, està en tal terme i està en el terme municipal del costat, perquè està en la serra i el terme no està clar, és a dir que algunes capitals que dius estan allà estan allà del costat. Hi ha moltes coves que els estudis es queden en els clubs, és a dir, el club explora la cavitat això, i allí es queda arxivada la cova. Ara, com està internet i això, estan eixint més coves, però el que hi ha d'antic normalment això hi costa molt de trobar. I és això que moltes voltes saps que hi ha tal cova però no saps on està, a voltes trobes la cova i no saps quina cova és, el que costa relacionar el topònim amb l'orifici. I no teniu previst aixina alguna espècie d'associació d'espeleòlegs per a fer una toponímia de l'espeleologia unificada i que tot el món, si va a la cova o tal, sàpiga que és aquesta cova? Està la Federació Valenciana d'Espeleologia, però té altres preferències més que la toponímia. La geologia i altres coses que això té més en això. Es conforme en que tinga un nom i això, es conforme. Aquí qui arriba, sí, qui arriba, sí. Sí. Per completar la sèrie esta que dius de la Benquet i la Bencó, a Vistabella està l'Albencàs, vull dir que hi ha un augmentatiu. I després un molt interessant, crec, per allò que diem, de cima, crec que és a Cinc Torres, però, o als Ports, està l'Albenc de la Cima. Una tautologia perquè s'ha perdut. Sí, se m'ha oblidat que està la variant Albenc. Sí, no, però ho dic perquè en el mateix topònim replega les dues, vull dir, lo de cima i Albenc, saps? Diu un Albenc de la Cima. Sí. A Benifato també està la font de la Favara, que Favara és font en àrab, i és una font, és una cova que quan plou molt ix l'aigua. Quan no plou molt pots entrar uns quants metres fins a l'aigua. Però també és una reduplicació d'això, del nom, sí. Sí, jo te volia preguntar per la productivitat de pau per fer referència a cavitats, perquè a Alacant hi ha un topònim que es coneix, però no es coneix a què fa referència, s'ha perdut físicament, que és el pou del drac. I si és el pou del drac, suposa que perquè hi hauria una llegenda, estaria fonda, amagada, i l'altre se podria imaginar que allà dins, o per soroll, o el que sigui, no se sap bé perquè no se sap on està. I aleshores no sé pau com per a fer referència a la cavitat. Sí, és que també, sí, jo estava dient abans que això de avenc o cima i cova són els bàsics, però hi ha llocs que li diuen també pou. I això, pou el que passa que pot ser una cavitat natural o pot ser els pous de neu, estan els dos. És igual que cova, no ho havia comentat, però cova
pot fer referència també a un habitatge. Hi ha gent que viu en coves, a Crevillent, per exemple, que es diuen lleganyosos, no sé si ho sabeu això, perquè vivien en coves i tenien la pols eixa i els ulls acabaven perjudicats en la pols i tenien més lleganyes que els dels. Es diuen així. Això, si mireu allò de Manuel Sánchez Guarner, els pobles parlen l'un dels altres, això ho comenta. I també estan aquestes coves. Que jo, és possible que alguns nois d'estos que troben, els troben allà d'això, que al final siguin coves d'aquestes d'habitatge, no siguin coves d'això. Mentre no... Però jo sí tinc molts nois, però mentre no vaig allà no saps què pots trobar-te. En fi, això. Alguna cosa més? Pel que respecta a això que estàs dient sobre coves, hi ha pobles de l'Horta, per exemple, a Manises o a Picassent, per exemple, la gent diu els coveros, que són vivint en un barri que ara ja no existeix, que vivien en cases com a Granada, que hi ha Guadix o no sé quin poble que viuen, a l'Horta de València, i per exemple a Picassent hi ha un barri que diuen els coveros, que vivien les coves, però ara ja no existeix. Ja, ja. Un detall, una coseta. Abans havíem parlat d'allò dels posos. Hi ha també la cima o havent dels posos en una S. El que no sé on cau, sé que està per allà, però no sé. Hi ha una cima que li diuen així, dels posos, que és molt gran. El forat és xicotet, però dins és molt gran. Bé, doncs moltes gràcies, Jaume. Una cosa que m'agrada molt és quan es parla de la falta de respecte al bon ús de la llengua i a l'hora de posar la toponímia correcta i ben escrita. Crec que des dels excursionistes i tu, a més, com a cada entera, hauríem de lluitar-te d'això. Tu sempre punxant. I que això, que es normalitzin, sobretot en les zones que són valencianoparlants, no? Perquè segur que, com molt bé mos ha explicat Jordi, pues, tot allò ha anat canviant i mos han canviat els noms, eh? Que no mos canvien els noms. No. Moltes gràcies, Jaume, i ja està, i ja està la pròxima. Bé.